La veritat és que sí, no? Sempre és bo començant sumant 3 punts, compte pel joc de l'equip i sobretot per emportar-nos la victòria. Sí, la veritat que començament desitjat, hem guanyat amb una victòria bastant abundant, hem jugat bé, crec que hem fet un partit molt complet en totes les línies i bueno, ara ja pensar en el segon partit, a disfrutar d'això i ja demà ja comença una nova setmana. Estadísticament, és el teu partit número 50 amb l'Inter d'Escaldes, què et sembla? Molt content, no? Jo crec que sempre és bonic sumar partits i més guanyant amb un resultat tan abultat i fent un bon joc i un bon futbol. Tots els partits que portes a l'Inter d'Escaldes és el teu primer gol, què et sembla? Sí, molt especial per mi, primer partit de Lliga, primer gol i bueno, la veritat que som molt feliços aquí a Andorra i espero que no sigui l'últim. Una dedicatòria per ti? Bueno, la veritat que no m'acostumo a marcar gols i quan he marcat no sabia què fer, però la dedicatòria va pel meu nen, que fa dies que no el veig i bueno, va per ell. Tots els gols que faré aniran per ell.